Club 21, el club de les ments inquietes a Ràdio 4. Parlar de factor energia vol dir parlar d'energia per les empreses, també vol dir parlar d'energia per les llars, en definitiva per tots nosaltres. És una empresa que va néixer l'any 1999 a partir d'aquella promulgació de la llei de liberalització del sector elèctric i tenen valors molt clars i valors molt sòlids com la transparència o la lluita contra el canvi climàtic. Parlem amb el fundador d'aquesta companyia i director general, amb l'Emili Russo. Emili, benvingut i bon vespre. Bon vespre, David. Parlàvem la setmana passada d'aquesta por al canvi, aquesta resistència al canvi, de canviar de companyia elèctrica. Quins serien els arguments essencials? La setmana passada parlàvem d'aquest canvi en la companyia elèctrica a nivell de llar, a nivell domèstic. Parlem avui d'indústria i comerç, Emili. Quins serien els arguments essencials perquè el comerç o la indústria canviï d'operador, canviï de subministrador d'energia elèctrica? Doncs la veritat és que les motivacions són molt diferents. Hem de pensar que en el cas de les empreses, i parlo en genèric, sí, les empreses són un negoci i té per finalitat doncs, obtenir un cert benefici al finalitzar el període. En aquest cas, l'energia pot ser un element important i, a més, amb una línia concreta el que seria el compte de resultats de les empreses. Per tant, aquí, a diferència del que passava amb els domèstics, sí hi ha una motivació a canvi. A vegades es diu, i la gent ens ho comenta, que factor energia té molt pes en les empreses i menys, diguem, en el que serien les famílies, i dius, és que les empreses sí tenen motivació a canviar. Clar. Perquè les empreses tenen una compte de resultats i les empreses realment segueixen mes a mes i any a any quin és el cost de l'energia. Per això, indubtablement, nosaltres hem aconseguit, diguem, un èxit bastant rellevant en el que seria el món de l'empresa, que intentem fer-ho en el món de les famílies, però que pel que vam explicar és més complexa, perquè en aquest cas no tenim una comptabilitat i no és un element essencial dins del que seria un procés de negoci. No? Llavors, les empreses què ens demanen? Les empreses demanen dues coses que jo considero que són molt importants. La primera cosa que ens demana l'empresa és un preu competitiu, perquè està en un entorn competitiu i necessita un bon preu. En relació a la seva competència, sigui entesa com competència, diguem, local, a casa nostra, és a dir, empreses competidores a la mateixa àrea geogràfica, o bé a nivell internacional. Són empreses, a vegades hi ha empreses industrials o que exporten, que l'energia és un input important del procés productiu i afecta molt el preu final del producte. És un cost fixe molt important, no? Correcte. Doncs en aquest cas, clarament el preu és un factor essencial. I el segon element que es valora molt a l'empresa és el servei. El servei entès com un servei professional, no? Un servei de qualitat, un servei enfocat a pensar en quines necessitats pot tenir l'empresa per ajudar-la a estalviar energia. Ja no parlo d'estalvi de preu, que això està incorporat a la primera part de la proposta, sinó en dir en què et podem ajudar perquè consumeixis menys energia. Temes d'il·luminació, climatització, clarament en el tema de comerç, i temes de tecnologia en el tema de la indústria. Llavors, en aquestes àrees sempre hem procurat treballar-ho força, no? I és un enfoc molt clar. En el cas de l'empresa el que necessita és un cost reduït, un cost que li permeti ser a la pròpia empresa competitiva, i aquí estem per posar-nos al costat de l'empresari per ajudar-lo, no? I totes les eines Smart, no, Emili? És a dir, des de Factor Energia teniu molt clar el concepte d'innovació, Smart, i per tant tota la intel·ligència, tota la tecnologia possible per optimitzar el recurs energètic. Hem de pensar que estem en un món en què la tecnologia avança molt ràpidament. Jo diria, hem de pensar, es parla molt de l'internet de les coses, que al final voldrà dir que tot acabarà interconnectat. Absolutament. I el que es pretén és poder facilitar aquella informació realment útil, que això és molt important, perquè hi ha serveis que es presten a dojo i que no sé, un excés d'informació és molt difícil de tractar, sinó que proporcionem aquella informació que el client necessita per prendre les millors decisions. Llavors, això és un bon servei. Claríssim. Emili Russo, director general i fundador de Factor Energia, gràcies per aquestes idees absolutament orientades a la transformació de les empreses i fins la setmana que ve. Un plaer. Moltes gràcies, David.